Els beacons són uns petits aparells que, mitjançant tecnologia Bluetooth, poden enviar tot tipus d'informació als telèfons mòbils. Durant la xerrada Senyalització Turística Intel·ligent amb Beacons, que ha acollit l'estand de la Diputació al Congrés de les Smart Cities, s'han pogut veure diferents casos en què aquesta tecnologia s'ha fet servir per facilitar que els visitants coneguin les localitats. Instal·lant beacons als llocs d'interès turístic, els turistes es poden descarregar sense necessitat de fer despesa de dades informació d'interès sobre la visita. Així, com ha explicat el responsable de l'empresa Sismotour, Manuel Mariscal, es simplifica el contacte amb el turista. La podemos entender como una oficina de información que está abierta las 24 horas del día y durante todo el año, porque la información siempre va a estar actualizada, puesto que el destino está detrás para actualizar los contenidos, en el idioma del turista, o sea, si nos llega, si la plataforma permite contenidos en ruso, si llega un visitante ruso, automáticamente se le da la información en su idioma. Luego, no tiene necesidad de conectarse a datos, ni con wifi ni con datos. Un exemple d'aquesta mesura és la feina duta a terme a Vilafranca del Penedès. Allà s'hi han instal·lat 18 beacons, 16 a senyals turístiques i 2 a plaques. Pràcticament tots, segons ha explicat el tècnic de turisme de Vilafranca, David Puig, al centre de la localitat. Si veieu, això és el casc antic, el casc històric de Vilafranca, que és on bàsicament hem situat totes les senyals. Per què? Doncs perquè és bàsicament per on es mouen els nostres visitants. I si a Vilafranca la senyalització turística intel·ligent ha servit per guiar els visitants per llocs tan emblemàtics com el Museu del Vi, la Basílica de Santa Maria o el Museu Modernista, a Santa Susana, al Maresme, una localitat amb molts visitants, els beacons serveixen, com ha explicat la gerent de la Fundació Turisme Santa Susana, per dirigir-los cap als llocs d'interès de l'entorn. Una de les coses tan importants per descongestionar els punts tan visitats és crear rutes al voltant del nostre municipi. I llavors hem començat creant, bueno, tenim 6 rutes muntades per aquell visitant que no té per què fer cua, perquè no té que portar un material imprès, sinó que descarregant-se en aquest sentit el QR, alguna ruta del nord del Maresme, que nosaltres som un municipi de molts turistes, però fan un salt, van directament a Barcelona o van directament a Girona. Llavors, per tant, així donar-li una miqueta més al territori i repartir-los d'alguna manera, no? Un tercer exemple molt aclaridor ha estat l'exposat per Albert Ferrando, de l'empresa Spotlio. Una prova pilot a Vilanova i la Geltrú va servir perquè la informació que rebien els turistes als seus telèfons mòbils a través dels beacons els enfoqués segons els interessos marcats pel consistori. Però ens estem especialitzant una miqueta com en el turisme familiar. Llavors, nosaltres volíem fer una barreja de com podríem potenciar el turisme familiar mitjançant els beacons i intentar justament la façana marítima. Tots els ponents van coincidir en que la tecnologia dels beacons encara té moltes possibilitats per explorar. En aquest sentit, fer que, depenent de la persona, l'experiència viscuda sigui diferent o com aconseguir que el turista assumeixi que ha de portar el Bluetooth sempre activat són només algunes de les qüestions que van sorgir en el debat posterior.